Us presento el Jordi Angusto, que ja el coneixeu tots, però en tot cas recordo que és un economista crític que entén l'economia com la manera de satisfer les necessitats de la humanitat de forma sostinguda en el temps, autor de 2 assaigs i de nombrosos articles sobre la crisi econòmica actual, és copresident de la Comissió d'Innovació del Col·legi d'Economistes, membre d'Econo Nuestra i de la Europen, que és la xarxa europea d'economistes progressistes, i té una dilatada experiència professional en l'àmbit de la valorització i la innovació tecnològica. Gràcies, Albert. Bé, primer, gràcies, senyor Laspa, Ramon, amic Ramon Folch, per confiar-me aquest repte. No serà una ponència, vàrem acordar que seria una incitació al debat, perquè en realitat amb l'audiència que tenim, els que poden afegir, els que han de ser ponents en realitat són ells. T'he de dir també que m'heu amargat l'estiu, perquè quan vaig veure precisament el cartell de la gent que ens acompanyaria, dic, bueno, i ara què dic, que sigui interessant, que pugui incentivar el debat a gent tan il·lustre com la que tindré, potser les vacances les comenci demà, si això funciona. Faré 2 petits blocs, en un parlaré de temperaments econòmics i en un segon em preguntaré de què parlem quan parlem de créixer. Recollint precisament aquest estiu, que és el que sortia a la premsa, doncs 2 retalls. Amb un, el Fons Mundial del Planeta deia que ja hem començat, això era a l'agost, que ja hem començat a gastar els recursos del 2015 i alerta que l'any 2050 gastarem els corresponents a 3 planetes en comptes d'1. Una altra notícia, no recordo ara el diari, Intermón Oxfam insisteix en que l'1% de la població més rica acapara quasi la meitat de la riquesa mundial. Al final la pregunta que em faig és veritablement aquest homo sapiens que hem decidit posar-nos ens el mereixem a la vista de que no només ens carreguem el planeta, sinó que a més això és en benefici d'un exigu 1% de la població. La resposta està per veure. També és cert que formem part d'un ecosistema en el que estem en simbiosis un conjunt d'éssers vius, cadascun amb una determinada taxa de creixement individual que alhora depèn de la taxa de creixement dels altres, ja siguin hostes, siguin paràsits o siguin competidors. Gairebé sembla si el dilema és créixer o desaparèixer. En aquest moment l'èbola clarament està enfrontat en aquest dilema, o creix o desapareixerà i estem en aquesta competició. De fet, una espècie i o un poble pot desaparèixer per depassar aquesta taxa de creixement que depèn dels altres o bé perquè la depassin els altres. En aquesta taxa, diem-li R, aquesta taxa amb la que el planeta, l'ecosistema, ens proveeix de mitjans perquè puguem sobreviure i gairebé podríem resumir una breu història de la humanitat a través de la història de R. Si R, aquest flux, és superior al flux del consum, això és el que permet un creixement, que li direm G, que sempre hauria de ser inferior a aquesta taxa del flux que ens aporta el sistema, menys el consum que necessitem per sobreviure. D'alguna forma, l'estalvi. Si aquest estalvi som capaços, una, de conservar-lo, que no va ser un exercici, no va ser ràpid d'aprendre, i 2, d'acumular-lo, això ens permetria, ens ha permès créixer. Podríem dir que el R de la societat agrària va ser superior al de la societat de recol·lecció, l'R de recol·lecció. Per això la societat agrària es va imposar en la recol·lecció. Amb això entrava un debat profund en si mateix sobre l'eficiència i la resiliència. És cert que aquelles espècies vegetals i animals que la societat agrària va seleccionar de les que hi havia en format silvestre eren aquelles que tenien un R superior i aquí va començar, de fet, una disminució de la biodiversitat, donat que van començar a desplaçar aquelles que tenien un R inferior, tant com animals, espècies vegetals. El 80%, si no m'equivoco, d'allò que mengem i d'aquells animals que ens acompanyen domèsticament a casa o en els estables, en realitat fa 10.000 milions d'anys que ens acompanyen. En aquest sentit, aquesta etapa de la revolució agrària va fer la seva feina i ens ha mantingut fins ara. El segon gran pas ha estat el de la revolució industrial, en el que ja no està tan clar que l'R, aquest flux del món industrial, sigui superior al de l'agrari. Sí, és cert que via pesticides, per exemple, hem aconseguit que la tassa de mortalitat de les mateixes collites sigui molt inferior que la que era abans. El que sí és cert que s'ha aconseguit amb la revolució agrària és que la productivitat, que aquí defineixo com a I producte dividit per L nombre de persones que hi treballen, que la productivitat del treball del món industrial sigui incomparablement més gran que la productivitat de la societat agrària. És a dir, que un home dalt d'un tractor pot fer el que abans necessitaven 200 homes per recollir la mateixa quantitat de producte. Ara bé, si la R dels recursos naturals és igual a 0, la pregunta és possible un creixement superior a 0 sense arribar al col·lapse?
Això en economia, de fet, és o potser la principal preocupació que ha acompanyat els economistes des del seu origen, malgrat que de vegades doni la sensació que estiguin molt a banda. Però la resposta dels economistes, com de fet també en d'altres àmbits científics, no ha estat tant la d'un progrés en la que prova científica o paradigma científic ha desplaçat un altre, sinó més aviat recordaria allò que Fichte va dir que el tipus de filosofia que l'home tria depèn de la mena de persona que som i que ha servit amb un filòsof de moda alemany, Sloterdijk, sempre molt provocador, de fer un llibret sobre temperaments filosòfics, en el qual diu que descriu des de Platón fins a Foucault, i diu que el seu temperament, el seu tarannà, en realitat és previ, o gairebé la filosofia vindria a fer justificació d'aquest tarannà seu. A veure, també en els economistes ens trobem que la seva resposta depèn d'aquest tarannà. I tot i l'arbitrarietat de fer qualsevol mena de classificació, jo he classificat els temperaments econòmics en 3 categories. En la primera he posat aquells que diuen que no cal fer-hi res, perquè l'autoregulació funciona a les mil meravelles. Aquells que diuen radicalment el contrari, no hi ha res a fer. El representant del primer seria segurament el molt il·lustre Adam Smith i tots els apòstols liberals, neoclàssics i neoliberals que després s'han reemplaçat i seguit aquesta filosofia absolutament en voga. Penseu que el Col·legi d'Economistes ha estrenat una nova seu ara fa uns mesos i l'ha engalanat amb frases d'Adam Smith. Per tant, vol dir que aquesta fe segueix estant perfectament estesa. La segona, no hi ha res a fer, és a dir, el sistema va directe i inevitablement cap al col·lapse, doncs tindria com a primer representant segurament a Malthus i després, ja ho veurem, aposta als marxistes, bucòlics i decreixentistes. I hi ha una tercera que he anomenat com tot està per fer, tot és possible, que jo diria que el senyor Keynes i els apòstols del desenvolupament són qui representarien aquest temperament econòmic. Anant pel primer, per representar el no cal fer-hi res, Adam Smith, el més fàcil és agafar les arquetípiques corbes d'oferta i demanda, amb les quals s'arriba a un punt d'equilibri, preu-quantitat, que és l'òptim. Aquí hi ha molts a prioris al darrere, que convé dir-los. El principal seria aquest, els rendiments decreixents com una alerta benefactora. Què vol dir això? La curva de demanda segueix una pendent negativa, és a dir, quan baixa el preu augmenta la quantitat desitjada i la quantitat que es compra, en canvi la curva d'oferta és creixent en el sentit que per produir més unitats de producte els costos seran creixents i per això el seu preu també haurà de ser creixent. Això té com a supòsit, això de produir més costa més, que aquella R de la que parlava abans no és una R constant, sinó que és variable i que segueix una funció de rendiments decreixents. Arriba un punt on aquest rendiment que podem treure comença a decréixer. En la societat agrària d'Adam Smith això es podria visualitzar un cop que els camps fèrtils ja els hem cultivat prou, haurem de passar a terres marginals que tindran un rendiment inferior i així successivament. Aquest rendiment decreixent i és el bastió fonamental de tota la teoria econòmica neoclàssica, explicaria el salari, el cost del capital, absolutament tot. S'ajustaria a la seva productivitat marginal i, per tant, en aquest principi de rendiments decreixents i si hi ha un recurs, posem el petroli, que comença a escassejar, el que hi haurà és un desplaçament d'aquesta corba d'oferta cap amunt, anirà disminuint la demanda, pujant el preu, això farà que energies alternatives apareguin, és a dir, no cal preocupar-se per res perquè el propi mercat ho autorregula tot de forma fantàstica. Mentre Adam Smith deia això, certament el que hi havia a l'Europa que havia superat la primera revolució burgesa a Anglaterra, començava la revolució industrial, el que va disparar-se és el creixement de la població. I d'unes taxes del 0,1 més o menys calculades fins a l'any 1700 comença a arrencar i es posa en el pic a final del segle XIX, inici del XX, del 0,80 anual, que pot semblar petit, però que això de forma acumulada és una autèntica bomba de rellotgeria que no cal explicar. Això ens permet presentar el següent, és a dir, no és casual que el senyor Malthus el que veiés digui, escolta'm, aquests rendiments decreixents, aquest ajust d'oferta i demanda, el que es farà és a través d'una fam mundial brutal. Si tenim uns rendiments decreixents i una població que creix, això ens portarà a una situació sense remei en què el creixement serà superior en aquest flux del que ens aporta l'ecosistema i, per tant, això significarà gana. Una versió diferent d'aquest camí cap al col·lapse és el que plantejava Marx. De fet, Marx havia pogut comprovar que la crisi alimentària no arribava, que la indústria estava agafant el relleu en l'agricultura, i el que deia és que aquesta C de consum que teníem abans en realitat es podia fer equivalent a la V de salari perquè els salaris eren sempre equivalents en el consum, mai passaven de ser
es destinaven tot a consum perquè en realitat no permetien res més que consumir. I que aquesta G, que d'alguna forma representava l'estalvi, la capacitat d'estalvi que ens permetia créixer, en realitat se l'apropiava el capital a través de la R, el rendiment del seu propi capital. I el fet que hi hagi uns rendiments decreixents, aquesta R decreixent, significava per força amb una R, amb un rendiment del capital constant, que el que haurien de baixar progressivament, i més progressivament, serien els salaris, i que això hauria de portaria inevitablement a la misèria, a la revolució, i en tot cas a la implantació del socialisme mundial com la solució i el fi de la història. Un tercer representant d'aquest corrent podríem dir que és el Georgescu Roegen, GR en aquest cas no són les anteriors, sinó les inicials de l'economista romanès-americà Georgescu Roegen, que en realitat el que afirmava és que R, des del moment en què fèiem servir recursos finits que no es reproduïen, en realitat aquesta R és negativa i que ultra la societat de recol·lecció el camí cap al col·lapse era absolutament inevitable. Ni tan sols una economia circular, en aquell moment de Georgescu Roegen es va fer famós un article de l'economia del cowboy i de l'economia de l'astronauta, en el sentit del cowboy que va prenent i tirant recursos i el món és gairebé infinit encara, la de l'astronauta que ha de viure en una càpsula i per tant ha de gestionar els seus residus i els seus inputs de forma circular. Venia a dir que ni tan sols això, perquè tot material es degrada, l'entropia afecta també a l'economia i per tant la tendència cap al caos és segura i inevitable i l'únic que es podia fer és alentir aquest procés mitjançant el decreixement. Mentrestant anaven passant coses en la realitat, en el món real, i és d'aquesta substitució dintre del PIB del pes de l'agro, que ja cap als anys 50 doncs ja era fins i tot inferior que la indústria, de la indústria que ja una mica després que el senyor Roegen digués això, ja començava també a declinar, i els serveis que es disparaven i prenien tot el protagonisme en l'economia mundial. Això ens permet introduir el tercer temperament econòmic, el que tot està per fer, tot és possible, en el qual, seguint en aquella fórmula, i agafant el senyor Keynes, el que venia a dir és això dels rendiments decreixents. Ni és un problema ni és veritat. D'altra banda, hi ha una altra variant no tinguda en compte, que és que aquest repartiment entre salaris i beneficis contraposats té una clàusula de salvaguarda que seria la productivitat. És possible que augmentin els salaris i que augmentin els beneficis si el que augmenta és la productivitat. El problema a data d'avui, afirma Keynes, és l'excés d'estalvi. La producció és ara tan gran que el que ens trobem és una situació en què la gent que té aquests estalvis no els inverteix. Els atresora o fa bombolles o els inverteix en allò que no hi ha demanda, com per exemple habitatges molt més a sobre de la demanda. Si l'estalvi és superior a la inversió, l'oferta és superior a la demanda, per tant, creixeran els estocs en les empreses, per reduir aquests estocs reduiran la producció i reduiran la contractació. I per tant, en definitiva, el creixement serà inferior a aquell creixement que garantiria la plena ocupació i que ara ja no serà equivalent al creixement de la població, sinó sobretot al creixement de la productivitat. La productivitat, en aquest cas, agafant el senyor Marx, que deia que tot està prenyat del seu contrari, la productivitat portava aquesta virtut que hem dit abans, però també aquest conflicte. Si augmenta la productivitat o bé augmenta el creixement o reduïm les jornades o hi haurà atur. Per tant, en aquest cas, en el senyor Keynes, el principal problema seria l'atur i la forma d'evitar-lo seria jugar amb tipus d'interès, inflació, mesures fiscals per garantir la demanda agregada. El problema no està en l'oferta, com fins ara venia sent en els dos temperaments anteriors, sinó que el problema està en la demanda i com gestionem aquesta demanda per garantir la plena ocupació. Això ens planteja finalment amb un dilema que encara avui podríem dir que tenim, que és si menys creixement, més atur i desigualtat, i si més creixement, col·lapse. D'altra banda, cal reconèixer que el miratge del creixement és quelcom molt seductor per la majoria social, perquè promet una millora i, si més no, promet com una loteria, que a algú li tocarà aquesta millora. Per tant, hi ha un futur d'esperança que atrau molt a la majoria. Mentre que ha de créixer significaria, primer que tot, matar l'estalvi, i l'estalvi segurament constitueix un quimèric desig de garantia del futur ple d'incerteses, al qual és difícil que la majoria estigui disposada a renunciar. En realitat, hi ha qui afirma que el pas de la recol·lecció a l'agricultura és principalment per aquest desig d'estalvi, és a dir, aquest desig de garantir-me l'aliment del demà.
que no era sense preu, com hem vist en termes d'eficiència i resiliència, però també en termes que abandonàvem la llibertat de les cames per l'esclavitud dels arrels en els quals ens quedàvem enganxats. Alternatives, segons els temperaments econòmics, els optimistes diuen no hi ha problema, avui en dia apareix el fracking, però a més també tenim la captura de CO2 pel que els preocupa el canvi climàtic i amb això podem anul·lar aquest efecte. El que hem de fer l'estat mínim perquè succeeix això del crowding out, és a dir, l'estat està intervenint tant, s'està xuclant els diners que el sector privat estaria invertint correctament, deixem al mercat que faci la seva feina, s'autoregula, és perfecte. Els pessimistes diuen, escolti'm, el canvi climàtic està aquí, de creixement, punto, no hi ha alternativa. I els voluntaristes, aquests a tot està per fer, que jo els defineixo com uns optimistes que no neguen els arguments dels pessimistes, sinó que intenten donar-li solució, doncs el que diuen és, escolta'm, el que hem de fer és una transició energètica i hem d'impulsar l'eficiència energètica. Necessitem una revolució global i necessitem mecanismes de pre- i de redistribució de la renda. En qualsevol cas, aquests temperaments que segueixen i es repeteixen ho fan amb una història que no s'ha aturat. A la fi de la història va estar pronosticada pel senyor Adam Smith, va dir la societat comercial serà la fi de la història, va estar pronosticada pel senyor Marx, el socialisme serà a la fi de la història, pel senyor Fukuyama, serà la fi de la història no s'atura, va canviant. I què ens ensenya la història? Un punt important, creixement de la població. Europa i Amèrica ja han doblegat, d'alguna forma, l'alerta malthusiana l'han tinguda en compte i, per tant, han doblegat ja la seva taxa de creixement. El problema avui, el que ara el tenim, doncs que Àfrica i Àsia estan absolutament desbocades i, per tant, l'amenaça malthusiana és una realitat diària, com a mínim, en determinats països de l'Àfrica. Per tant, això segueix estant sobre la taula. El segon, el senyor Piketty, economista de moda, que ha tingut el mèrit de fer un best-seller d'un llibre d'economia de 1.000 pàgines, em pregunto quants compradors, quants buyers hauran sigut readers, perquè 1.000 pàgines no és moco de pavo, segueix la tradició francesa enciclopèdica i, per tant, fa una veritable enciclopèdia de la distribució de la renda des de l'any 1700 fins a data d'avui i mostra aquest gràfic què ha succeït amb el percentatge de renda que han rebut el 10% de la població més rica. I mostra aquest gràfic que no deixa de ser tremendament rellevant i que pot donar moltes lectures. Una, just abans de la crisi del 29, just abans de la crisi del 2008, això es va arribar a un pic en què el 10% dels més rics van arribar a tenir el 50%, van arribar a apropiar-se, a rebre el 50% de la renda produïda. Això, d'una banda, semblaria justificar molt fàcilment la tesi keynesiana. Si un 10% rep el 50%, està clar que no podrà consumir-lo. Alhora, com que tot ho està rebent ell, el consum està deprimit. Què fa amb això? Bombolles, préstec, en fi, el que hem viscut. La tesi keynesiana es podria dir que la verifica, però també podríem dir que verifica la marxista, com aquesta tendència a l'acumulació del capital per part del capital és cada cop més gran. Aquest gràfic també ens mostra que el període en el que hem tingut un creixement sostenible o no, un creixement més continuat i una distribució de la renda més homogènia ha sigut en el període on el pacte keynesià estava en marxa. I ara també, un dia d'aquests, els que ens trobem és els diaris que ens diuen que els espanyols som ara 46.000 milions més rics amb el nou PIB, perquè la nova comptabilitat inclourà la prostitució i el narcotràfic. Un titular que no deixa de crear una certa... Soc més ric, i soc més ric gràcies a que hi ha més meuques i més usuaris de meuques. El cert és que això és coherent amb l'evolució del PIB d'Occident, en el que he separat el que serien coses, productes, tot allò que té un suport físic, i que avui en dia estaria ja per sota del 30% del PIB, i allò que són serveis, que avui en dia està gairebé a ratllar del 80%. És a dir, la gran majoria del PIB en realitat està desmaterialitzat, són serveis que ens prestem els uns als altres, i només una quota part, no massa gran, afecta a coses, ja sigui en forma industrial o en forma agro. Per tant, de què parlem quan parlem de créixer? I aquesta seria la segona part. En el PIB nosaltres posem tota una sèrie de coses, tot el resultant del món de l'agricultura. Això pot créixer, és cert, perquè físicament els éssers vius creixen i, per tant, és possible que la collita d'aquest any sigui superior a l'any anterior i ho farà segons la seva taxa. La indústria, en realitat, no sé si podem dir o no podem dir que créixer, perquè en realitat l'únic que fa és transforma, agafa uns materials que ja hi són, els transforma, els transporta molt ràpidament cap a les deixalleries i, a més, els degrada, com ens ensenya el Georgescu Regen. Els serveis poden créixer en funció de L, el nombre de la població, P, la productivitat en què es produeixin, i l'energia en el que clarament, si no és renovable, en realitat decreix.
Per tant, certament hi ha creixement, amb aquesta amalgama de coses, algunes que creixen, algunes que són estables i altres que estan allò disminuint. Com sumem peres i pomes? Cadascun dels temperaments anteriors o dels il·lustres personatges que he posat liderant cadascun d'aquests temperaments tenen una teoria de com s'assignen els preus, com es determinen els preus de les coses, que és el que ens permet sumar peres i pomes. Sense entrar en això, que ara seria molt llarg, és important, per mi és més important mirar a l'altra banda del PIB, que és la renda nacional, i constatar que en realitat això de Protàgores, que era de l'home és la mesura de totes les coses, és quelcom que en economia es produeix de forma absolutament evident, perquè la renda nacional és idèntica a salaris i beneficis, és a dir, és idèntic al valor afegit humà. Ha de ser intercanviat en el mercat i ja sigui de forma directa o empaquetat. Però finalment, la renda nacional, el PIB, l'únic que suma és el valor afegit humà. Què vol dir això? Que a la terra no li paguem ni un duro pel petroli que li agafem, ni un duro per la fusta que li prenem, sinó que els preus, en definitiva, és la manera en què ens repartim aquest valor afegit. Sumem el valor afegit i ens el distribuïm, i això és el mecanisme de preus. Òbviament, els resultats, és a dir, quines coses fem amb aquest esforç, depèn de les restriccions físiques i tecnològiques. Tenim l'agricultura com el pulmó, que realment creix i que ens permet alimentar-nos, i tenim l'extracció de recursos finits com el límit, que ens posaria el límit en el nostre propi sistema. En qualsevol cas, quin podria ser el màxim PIB que podríem arribar a tenir? Màxim valor afegit humà. Per això, si sumem prostitució, narcotràfic, si suméssim la feina que durant molts anys les dones feien a casa sense ser valorades, és a dir, si sumem les cures que tenim pels avis, en comptes de fer-les nosaltres, el fa algú que percep un salari, si sumem el nostre esforç, fem créixer el PIB. Això vol dir que fins i tot en un escenari de decreixement seria molt difícil fer decréixer el PIB, perquè al final només suma la mesura, l'esforç de les pròpies persones. Amb la següent paradoxa, a més, em sembla que era Quevedo que deia que és de necios, todo necio confunde valor i precio. Bé, en realitat, la realitat gairebé sembla que allò que té més valor té menys preu. D'entrada, l'aire que respirem, que sine qua non, doncs això no té preu. El paisatge tampoc no el té. L'agrari, que és el següent que necessitem després de respirar per sobreviure, el seu preu ha caigut, en picat, conforme ha caigut l'esforç necessari per obtenir aquest producte de la terra. És important, però, que, segons quina sigui la cosa, què tenim en compte en aquest esforç i en aquest preu? Si quelcom no és renovable, el preu no té en compte, òbviament, l'esforç de produir-ho. Què vull dir això? Que l'agricultura sí té en compte el cost de produir, perquè cap pagès no et ven l'arbre, sinó que et ven el fruit. I té en compte, d'alguna forma, el cost de tenir aquest arbre. Ni cap ramader et ven la truja ni el semental, sinó que et ven els porcells. Per tant, en aquest porcell s'incorpora el cost de reposició, que és mantenir aquesta truja i aquest semental. Doncs l'agricultura sí té en compte el cost de reposició. Ara bé, quan ens enfrontem a quelcom que no és renovable, aquest cost, que d'altra banda seria infinit, no el tenim en compte i, senzillament, l'ignorem. D'altra banda, el preu, òbviament, tampoc no inclou externalitats, les que puguem fer entre nosaltres i sobretot intergeneracionals, i això fa que l'espoli sigui sempre molt més barat que la producció, perquè si no he de pagar res, doncs òbviament serà més barat que no pas la producció. Això ens portaria, no obstant, a intentar respondre una gairebé última pregunta, que com pot ser negoci vendre el patrimoni ni que sigui el de la natura? És a dir, si un senyor és l'amo d'una bossa de petroli, quan la ven, en principi, que tindria un ingrés per la venda, però tindria una minoració del seu valor en patrimoni i, per tant, no podria guanyar diners. Això com es fa? De nou, aquesta R, aquest rendiment del capital, és quelcom que ens permet dues coses molt importants. Una ens permet passar de fluxes a estocs. Si jo tinc una cosa que em produeix un flux de 100 cada any i aquesta R és del 5%, el valor d'això que em produeix 100 a l'any, com a estoc, valdria 2.000, és a dir, el flux dividit pel seu tipus d'interès. I viceversa. Per tant, aquest R em permet passar de flux a estoc i d'estoc a flux. Però també em permet una altra cosa, aquest R, que és viatjar pel temps. 100 avui és igual a 100 per 1 més R elevat al temps que sigui demà. Per tant, i viceversa, 100 demà, avui val aquest 100 dividit per 1 més R elevat a N. La qual cosa vol dir que valorem el present molt més que no pas valorem el futur i que aquest futur li traiem valor conforme s'allunya de nosaltres. D'una banda, això explica que si jo tinc una bossa de petroli, com que aquest no el puc vendre tot,
Com el valorem? Quin serà el flux que posaré cada any? L'actualitzarem aquesta R, per tant el valor serà més petit que el que seria directament la suma. Si posés milions de barrils pel seu preu em donaria un valor, si l'actualitzo pel flux em dona un valor molt més petit, la qual cosa explica que a mesura que jo vagi realitzant aquest flux em garantiré com a mínim aquest rendiment. Pura, d'alguna forma, trampa o artilugi econòmic, que és amb el que funciona. I que explica també que la nostra preocupació pel futur, i aquí s'evidencia clarament, és molt petita. Dit tot això, sembla bastant, passo a la meva hipòtesi personal, sembla bastant poc creïble que el mercat via preus, que hem vist com funcionen i que recullen, pugui garantir ni l'equitat ni la sostenibilitat, que cal una governança global, que avui caldria una forta inversió per a la transició energètica, que donat que la societat és molt difícil que accepti una alternativa que no vagi a millor, un creixement sostenible és desitjable i que bé caldrà fer-lo possible, i aquesta és la pregunta que d'alguna forma llenço com a inici del debat: com fem possible un creixement que sigui sostenible?